Bon dia, vilatanes i vilatans, i a les persones que ens seguiu. Ja sabeu que en els nostres vídeos setmanals hem iniciat un temps que us anem presentant joves de Guissona que desenvolupen la seva tasca laboral fora de Guissona i són referents en el seu àmbit. A Guissona i a Guardasibenes també tenim persones que són ambaixadors de la nostra estimada i potent vila de Guissona. Avui us presentem a l'Àngels Piqué Huguet, de 36 anys. L'Àngels va estudiar a la FEDAC i després va fer traducció i interpretació jurada econòmica a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. L'Àngels, de ben petita, ja tenia la motxilla preparada per viatjar, estudiant tots els estius a França, Anglaterra i també als Estats Units. És als 23 anys que va treballar i viure a Xangai, treballant pel Departament de Relacions Internacionals de la Universitat de Xangai. Hi va anar per 3 anys i, fixeu-vos, se'n va quedar 10. El 2015 va passar a ser directora d'operacions i recursos humans de diferents empreses xineses fins al 2022, que decideix tornar a Barcelona, i és aquest 2024 que munta la seva pròpia empresa de productes exclusius asiàtics. Cal dir que les coses que recorda més l'Àngels de Guissona és la Festa Major, el Festival de Dansa de la Montsesteve, els escoltes, el seu local de la colla, el gelat de Rosella de Cal Santa, el Gatzara i els sopars al Nar. L'Àngels ens deia que dels anys a la Xina la família és el que ha trobat més a faltar. Però Guissona, sapigueu, que ha estat visitada pels seus amics xinesos. Àngels, Guissona i la nostra gent ens sentim orgullosos de tenir persones que lideren projectes internacionals. Guissona té potencial a casa i de casa. Aquest dijous vam iniciar la primera de les quatre reunions establertes per treballar els pressupostos del 2025. Unes trobades que assisteixen tècnics i tècniques de l'Ajuntament i tots els grups polítics del consistori. Amb aquest treball més participatiu volem aconseguir uns pressupostos realistes, propers, integradors i consensuats amb l'objectiu que siguin els millors per Guissona i pels seus veïns i veïnes. Aquest proper dijous s'inaugurarà el nou cicle de xerrades de l'Aula d'Extensió Universitària de Guissona i Comarca. Tot un seguit de 10 conferències distribuïdes al llarg del curs escolar i que tenen per objectiu cultivar el coneixement i també la cultura. Podeu fer les inscripcions a través del web de l'Ajuntament o directament al mateix Ajuntament de les 12 a les 2 del migdia. Les inscripcions poden ser per les 10 sessions, per 25 euros, o també per cada sessió en concret. Gràcies a la Junta de l'Aula per fomentar cada curs escolar aquestes trobades tan interessants. Iniciem aquest cicle amb una guissonenca de Socarrel, la Mercè Sala, economista i professora de la Universitat de Lleida. El proper diumenge 13 d'octubre, tres espais de Guissona retran homenatge a través del teatre a la dona en zones rurals. Sant Felip Neri, el Racó de la Família i la Sala Galeria del Teatre Municipal de l'Ateneu seran espais on a través de píndoles teatrals es posaran en valor les dones de les zones rurals, especialment en aspectes com la millora econòmica, empresarial, social i cultural. Tots i totes hi sou convidats. Això no para, ja en són 1.340 persones, cada dia més veïns i veïnes connectats i connectades al canal WhatsApp de l'Ajuntament per estar informats i informades i per atendre qualsevol incidència i situació que hi hagi en el municipi. Si us registreu al telèfon 644-085-052, solament cal que poseu la paraula hola i l'aplicació desplegarà un menú d'opcions des del qual podeu interactuar amb l'Ajuntament i comunicar qualsevol incidència. Ara també hi han els nostres vídeos setmanals. Una eina per millorar Guissona. Fes-ho extensiu al teu entorn familiar o d'amistats. Volem tots arribar als 1.500 veïns i veïnes connectats. Guissona, sens dubte, vol estar connectada entre la gent. I res més, desitjar-vos una bona setmana i, com sempre diem, salut i família.